Quan vaig decidir escriure? Tinc una anècdota que no sé si explica això o no. Jo tenia 10 anys i recordo que el professor que tenia de literatura era una persona que encomanava i ens posaven com a deure: ara escriviu sobre això, ara escriviu sobre allò, ara intenteu de fer un poema, ara... I recordo, això era a Vic, recordo que un dia ens varen posar com a tema escriure un poema sobre el cap tard, una cosa romanticona, i a més jo tenia 10 anys, per tant ja pots imaginar que la meva capacitat de lèxic era reduïdíssima, per no dir nul·la, però bé, em vaig engrescar i em va agradar allò, em va agradar. El primer poema que vaig escriure sobre aquesta posta de sol, cap tard, acabament del dia, el vaig plegar, escrit a mà, llavors no teníem ordinadors, escrit a mà, ben plegat, i el vaig posar dintre una capsa de pastilla joanada, lligat amb una goma, i un dia que vàrem anar a passeig a dalt al castell de Sant Sebastià, hi havia, no sé si encara hi és, hi havia un pou sec, sense aigua, fondo, i el vaig tirar allà. Vol dir que si algun dia algú troba una capsa de pastilla joanada amb un poema... Serà el primer poema d'en Jacint Sala. I a partir de llavors, bé, m'agradava escriure, m'agradava. No voldria llegir res d'aquella època, perquè em tornaria vermell, però, esclar, eren... Tothom té un inici. Jo tenia 10 anys, clar, exactament. Clar, i és ben primerenc. Llavors, a partir d'aquí sí que, mira, han anat passant els anys, en tinc gairebé 69, vol dir que la vida ha fet el seu curs, t'ha donat motius per escriure, un es va enriquint lèxicament i la llengua es domina més, cada vegada tens més coses per dir perquè cada vegada és més vell, ve baixa, i bé, i som on som. I els temes amb els quals t'inspires, d'on te'ls treus? El tema principal soc jo. Jo, rodejat, esclar, d'unes circumstàncies que cada vegada van canviant o no, però la meva poesia, sobretot la dels últims anys, és com m'enfronto jo a diverses situacions. La més important és la vida. I qui diu la vida? Diu la creació, diu la paraula, la mort, etc. I això em provoca reaccions diferents, no? No només temàticament, sinó estructuralment, també m'hi encaro de manera diferent. Així com, per exemple, hi ha poetes que dominen molt o treballen molt el tema de la quotidianitat, potser agafes més temes transcendentals, potser, no? O no? No en diguem amb aquesta paraula tan gruixuda, però sí, temes que et porten més a la reflexió, potser diríem filosòfics i tot. També la llengua és molt important en la teva poesia. És bàsica. És molt important. És bàsica. El domini del vocabulari també és un altre dels trets, diria jo, importantíssim. I m'agrada ficar-m'hi, i m'agrada arribar al vespre havent descobert una paraula nova. Una mica quin és el teu sistema d'escriptura? Quanta estona dediques a escriure al dia? Escrius cada dia? No escric cada dia
i cada dia que escric no hi faig servir al mateix temps. Em puc passar tota una tarda escrivint, tot un dematí, tot un dia, o no. A vegades et trobes ficat dintre d'un tema que t'apassiona i només esperes llevar-te per tornar-t'hi a posar, i hi ha dies que no. Estàs escrivint en aquests moments? Ai, una obra fantàstica que es diu Res. Ara he acabat, vaig acabar ja fa temps, fa mesos, potser fa un any i tot, un llibre que es diu Vanitoses cendres. Veig que el tema de cendres i me'n vaig està al cap, no va per aquí? No va per aquí, no va per aquí. Mira, quan era jove, i per tant més agosarat del que sóc ara, vaig enviar un recull de la meva poesia de llavors, infumable, immenjable. Vaig tenir la gosadia d'enviar-la a Salvador Espriu, perquè si fos tan amable de llegir-ho i de dir què n'hi sembla, ara no ho faria, però quan ets jove et sembla que ho pots fer. Em va contestar dient que estudiï més el català, no vulgui crear mites perquè això és molt difícil, i jo en aquells moments estava estudiant al seminari i em diu si jo em sentís cridat a ser capellà, me n'acontentaria prou amb això, perquè què vol buscar vostè escrivint un grapat de vanitoses cendres? I Vanitoses cendres és el títol del darrer recull, on elogio i a la vegada ataco el fenomen poètic. Per què escrivim poesia? Per un grapat de vanitoses cendres o perquè realment ho necessitem? En quin gènere et trobes més còmode dels que has conreat? Mira, he escrit poesia, narrativa, una mica d'assaig, molt poc, i teatre. I, evidentment, el que em trobo millor és la poesia. És el que et surt de l'ànima. Sí, la prova és que dec tenir uns 15-16 llibres de poemes publicats i, en canvi, de narrativa en tinc un i encara compartit, de teatre cap, d'assaig cap. La resposta a aquesta teva pregunta és claríssima. Allà on em trobo millor és en la poesia. I veient tot el que ens has explicat, quina creus que és la millor manera de fer un llibre? Com ha de ser un bon llibre? Un llibre ha de ser sincer i honest pel que fa a l'autor. I ha de ser encomanadís i atractiu pel que fa al lector. Trobar la fusió d'un llibre que sigui honest, seriós, profund, reflexiu, i alhora que el lector s'hi trobi bé, això és molt difícil. Ho han aconseguit molt pocs autors en la història, però bé, és una mica el que pretenem. Jo t'he de dir que quan escric no penso en el lector. Penso en que he d'escriure allò que en aquells moments em condiciona, no? I a vegades se m'acut una paraula i penso, un dia, el lector sabrà què vol dir? Sí, hi ha Google i diccionaris. O sigui, mai no renunciaré a una paraula perquè sigui difícil,
perquè això seria una mica com vendre el producte. No. Em venc a mi mateix a través d'aquell llenguatge. I a veure, el lector, a mesura que va llegint, també va adquirint un lèxic més ric, no? Sí, i també a mesura que va llegint la teva obra també s'acostuma a un tipus d'expressió també molt teva. Sí. Vull dir que també és una manera d'anar introduint el lector en el teu propi món. Sí. No? I llavors, què farà que aquell llibre sigui bo o no? Doncs la manera com el lector l'acceptarà. El llibre no dependrà tant de la qualitat objectiva del llibre com de la predisposició o de la sintonia que tinguis tu amb aquell autor. I arribats a aquest punt, ens agradaria que ens expliquessis també què és per tu l'escriptura, què t'aporta, què transmets, què és escriure per tu? Hi ha un autor menorquí que me l'estimo molt i que de tant en tant tenim xerrades inacabables per telèfon o per correu electrònic, que és en Pons. És un autor que m'encanta. I ell s'ha inventat un verb que és escriviure. Escriviure, és molt bo. Per tant, em sembla que amb aquest verb donaria una mica la resposta. Sí. Què és per mi escriure? És escriviure. Rilke deia, preguntis si podria viure sense escriure, i en funció de la resposta sabrà si en té la necessitat o no. Per mi escriure és una necessitat vital. Jo necessito escriure per poder viure millor amb mi mateix. I si aquí s'hi apunta algun lector, doncs millor per ell, millor per mi. Moltes gràcies.